principal del projecte aquest de Sembrant Custòdia és fer compatible l'activitat agrària i que a la vegada sigui viable econòmicament, per tant que s'hi pugui viure del camp, i a la vegada conservant els valors naturals, o sigui que sigui viable però no a qualsevol preu. No se tracta d'intensificar, perquè intensificant l'activitat se duen problemes ambientals afegits. No? Per tant, intentam arribar a aquesta compatibilitat entre activitat agrària i la conservació dels valors naturals. En aquest cas, amb Vinitor hem signat un acord de pràctiques agràries sostenibles. Com deia, aquestes pràctiques són tan encaminades en els tipus de cultiu com a la gestió d'aquest cultiu o a la gestió o manteniment dels elements naturals que hi pugui haver a la finca. Ara mateix ja són 20 finques que tenen acord de custòdia a Menorca i la intenció és anar augmentant i aconseguir això, no? Que la gestió agrària sigui compatible amb els valors naturals.